Li dius adéu, Jordi? Adéu! Adéu! Adéu als papas! Pares, conills i gallines, d'urgència esperen per anar a jugar. Qui vol venir? Ara balla sola, tota la casa, amb més de mirar. Ara la don i plantem quan poseu a la cara. A veure. L'altre braç? A veure. Ens aixequem i anirem a buscar un pitet. Vinga. Així, eh? Wait a moment, wait. Posarem un pitet. I hem de mirar quina taula ens toca. Si és la taula que hi ha els liles, els grocs, els verds o els vermells, d'acord? Doncs vinga, som-hi a poc a poc. La gorra i deixem la gorra sobre aquella cadira. Ens traiem la gorra i la deixem allà, sisplau. Té, no, amb un pitet. Vinga, que ja acaba. Sí.
els voldria desitjar un bon cop i un bon trofeu perquè aquest que li ha tocat li faci ben bé de gat. No s'hi valen les ganyotes si no s'han provat de totes, no s'hi valen les tirades si no s'han menjat de tot. Esperem, esperem, esperem per anar a dormir. On anem? Aquesta fora d'aquí teniu els dracs, que són els liles i els verds. Escolteu-me, si voleu, el que heu de fer primer és buscar unes lletres que hi ha a les portes de les habitacions, allà si trobeu el vostre nom. I si no té una pista, té un color també. També. I vos la dic a dins i el vostre llit, amb els vostres llençols, el vostre pijama, les coses de dormir. Voleu que ho fem? Sí, anem a veure-la. Doncs Maria, som-hi. Vegeu-vos aquí. Aviam. Aviam. Ui, aquí hi ha uns noms, aquí deuen ser. Algú veu el seu? Busqueu bé, eh? A mi no sé. Mario. No, és una M, però no diu Mario. Què diu aquí? Aina, molt bé. Què més? Ària? Què més? Caral? Què més diu? Mira, aquí aixeca la mà. Ona, molt bé. Allà Mari i Mariona. Espera, Mario, tranquil, ja trobarem el teu. Tu no et posis nerviós. Allà, provem d'entrar? Deixeu passar primer. Papa! Què hi ha aquí? Què? Què hi ha als meus llits? Sí. Què? Què trobeu? Què trobeu? Un elefant, de qui deu ser l'elefant? Aviam, aviam, aquí què deu dir? Què diu aquí? Algú veu què diu aquí? Ària! Hi ha en Valentina, aviam aquí si el trobes el teu. Vine, vine, Valentina. Valentina! Valentina! Vine, aquí, vine, aquí. Vine aquí, vine aquí. Algú li ha agradat allà? Espera't, espera't. Valentina, vine, vine. Mira! Què diu aquí? Què diu Valentina? Ara! No trobeu el vostre? Hem de buscar en una altra habitació. Hem de buscar en una altra habitació. Eh que sí? I aquest llit? De qui deu ser aquest llit amb aquest llençol de ratlles? Qui dorm aquí? Jo! I la Caral? On dorm la Caral? Aquí s'ha trobat ella. Molt bé, Caral! Mariona, i tu? On dorms tu? Aquí, perfecte. Què més trobem? Aquí no està l'Isa. No? Segur? Mireu bé. Aquí està l'Isa. Aquí està el Claudio. Qui més? Claudio. Allà amb la Ona, si pot fer el favor, o és l'Ària? Ària. És la... Claudio. Claudio, molt bé. Mira, i aquí... Mario, vés a buscar el teu nom. Mira aquí què diu. Biel, vés a mirar si està el teu nom allà al paper. I el Mario? Aquí. Molt bé. I tu, Isaac, et trobes o no? No. Segur? I aquí què diu? Isaac. Isaac, molt bé. Tiago, ui, ui, Biel. Biel, Lucas, on el tenim? Aquí, aquí davant, mirant-se el paper. Ah, el trobes, Biel. Molt bé. Aquí, aquí, aquí ja s'ha trobat. Molt bé. Doncs escolteu-me, deu ser que aquí hi ha els vostres llits. Vale, deixem que sí, eh? Sí, eh? Sí, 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 eh, Marta? Biel! Aquest és teu. Molt bé, Biel Lucas, aquest és teu, molt bé, Marcel. És el teu? Què més hi ha aquí? I la nina. I l'Isaac, que trobes el teu, Isaac? No trobes el teu, mira. Ai, aquí, bata balata avui, Isaac. Què diu aquí? El tuyo, buscant. A dos està el tuyo. Mario, Mario, deixa la pica. Aviam, aviam. Aviam, aviam, que el treu els dits a la boca. Mira, Mario, Mario. Aquí, molt bé. I aquí, què diu? Mario, el teu és aquí. Claudio, molt bé, escolteu-me. I aquí, qui deu dormir amb aquest pijama? Qui va dir que duria un pijama a dormir aquí? Jo. Jo.
Ostres, jo dormo aquí amb aquest pijama del Mickey. Lluny llençols de l'Spider. Molt bé, doncs mireu, ara sabeu què hem de fer? Ara hem d'anar, treu tot des de la boca, els grocs a la seva habitació, que la Marta us explicarà el que heu de fer, i els vermells ens quedem aquí. Gràcies. Aquí, en els lavabos. Zona comunitària. Home, no, no, jo aquí vull alguns, sí, a mi no m'ha malament. La tarda la deixeu aquí. Aquí. I us assegueu al terra, us traieu les sabates i les heu de deixar a sota del vostre llit. Primer la tarda allà, vinga. Ara les sabates. Seieu a terra i traieu sabates. Molt bé. Vinga, i les deixem a sota el llit. Has d'anar a buscar el teu, de llit, Clàudio. Aquest era el teu? Sí. No, tu no dormies aquí. On diu Clàudio? Allà, doncs agafa la sabata i vas allà baix. Clàudio, agafa la sabata. Vinga, on teniu Tiago? Allà, no? Escolteu-me una coseta. Escolteu-me, escolteu-me. Ara ens traurem la tarja, ens traurem les sabates, els clips, i anirem a fer una mica de migdiada, sí? Tu no tens clips, doncs no passa res, qui porti clips, d'acord? Doncs vinga, em doneu la tarja. Molt bé, Ona. Doncs tu portes clips, doncs mira, traurem la cueta. I ja està. Apa, dormiu, que després tindrem que fer algun taller. Els animalets, o el formatge, ja veurem. D'acord? Vinga, tanco, eh? I dormirem una estona, i quan ens llevem anirem, o anirem a l'hort, o anirem a veure els animalets, o anirem a veure a fer formatge, eh? Us agradarà? Vale, dormiu molt de pressa, així de seguida serà l'hora de despertar-se. Vaig a comptar tres i tancaré el llum. Una, dues, tres. Bona tarda. Hola. Que hi ha algú? Que hi ha algú després? Què tal? Com ha anat aquesta migdiada? Hola, Caral. Cuidado, cuidado, que caus, que caus, que caus. Jo t'ajudo, jo t'ajudo. Aquí. Hola, Com ha anat això? Heu dormit? Hola, Mariona. I l'Aina. Hola, Aina. Ària. Hola, Valentina. Ària. Què tal? Què? Com va? Ària. Has dormit bé? Sí? Hola, Aina. Hola, Aina. I aquí dormint, l'Ària. Hola, Ona. Hola, has dormit bé? Sí? Què tal? Que heu dormit molt. Ah, sí? Bona tarda. Qui diu que sí? Hola. Mira l'Isaac com dorm encara. Hola, Mario, però com t'estires? Hola, Tiago. Mira l'Isaac. Hola, Biel. L'Isaac està? I el Biel Lucas, on el tenim? Aquí, aquí. Aquí, superdormint. Super... Mira, mira. Hola. Hola, Marcel. I aquí. Ah. Hola, tia. Tothom. Isaac. Hola, Marcel. Hola, estàvem cansats, eh? Escolta, estàvem... Hola. Cansats, cansats. Què? Escolteu-me, sabeu què farem? Vinga. Ara anirem a veure les cabres, les gallines i els cavalls. Sí. Ara. Ara aquí, el burros. Ara mateix. Per no cremar-vos del sol. La tensa del sol, sobretot els nens, que tenen les orelles. Vale. També, també. Espera. Qui li falta garrafa? Valentina, vols donar-li una garrafa? No? I si jo t'ajudo? Qui li falta? Ai, ai, ai! Doneu-li al gran. Ai, ai, ai! No l'he menjat, eh? Mira la petitona com treu el cap aquí. El gat canta, eh? Quina cabreta ve a menjar la garrofa de l'Isaac? Bé. Molt bé. Mira com ha tirat el pa. Després anem, eh? Mario. Garrofa, vine, jo t'ajudo. No fa res, no fa res. No, per la cabra, això per la cabra, per tu, no, per la cabra. Sí. Oh, a dintre. Veu?
Ocario. No fa re, Ona, no fa re, molt bé. Ocario. Cabra. Un gallo. Un gallo. Un gallo. Un gallo. Un gallo. Un gallo. Un caballo, tota. Això és una cabra, un caballo. Ah, sí, això és el gall. Aquest que fa aquí tiriquí és el gall. Això és un gall. Ui, què fa? Ui, ui, ui. Això és un gall. Sí, és el gall. Cuidado, li hem de fer un cariño, un cariño. Sí, sí, mireu, així. Molt bé, un cariño. Mira, que ve la cobaya. La gallina, la gallina. Molt bé, Valentina. La gallina, la gallina. Molt bé. Mira l'orella. Oh. No vols, Biel? No. Mira així, toca-li així. Veu? Molt bé. Ara si vol això, una garrofa. Aviam, dóna-li la garrofa, Mario, aviam si vol la garrofa. Que tonto. No la vol. No la vol, eh? Cabra. Sí, ja es comencant. Ah, podem gana. Ja s'ha ido. Mira, posem per aquí. Vols tocar bien? Vols tocar bien? No, pot tocar. Mira, així, així. Més, més, toca més. Molt bé. Mira les cabres, tu. Tu tens per tot el que fa fora, veus? Ai, el gall! Guapo. El gall! Què heu menjat avui per dinar? Què us han donat per dinar avui? Pacarons. Molt bé, i què més? No sap? Formatge. Formatge? Pacarons amb formatge, i? Pacarons, formatge, i què més? Poma. Però una altra cosa, croquetes. Ah, claro, no. I poma. No col, i poma també, no? La cabra, la cabra, mira com menja. Mira, s'ha sortit sola. Ui. Pon la roca, deixa menjar la roca, a veure. Bonita, mira la roca. No vol? Mireu! Que no m'escalló això, eh? Ostres! Què passa? No vi. No vi. Ahir, que pugirem després a cavall, eh, mono? Ai. Oh. Anem a donar-li una miqueta d'ofals? No vol d'ofals o no? No, perquè no vol d'ofals. Ai, ai, què ha passat? La pati, gallina, home. No la toquem, no. Passa la terra. Toca-la. Així, molt bé. Sí, toca la gallina. Així, molt bé. Veieu? És gran. De quin color és aquesta gallina? Negre. Ai, anem a guitarra, veu? Què fa? Deixeu les pedres, escolta que... Camina, ja. Eh? Ostres! El d'oro, el d'oro. Ai! Deixem aquí, aquí, a terra. S'ha empantat. Hola, guapa. Toca-li això, toca-li això. També. Tu també, vinga, pera, pera. Tranquil·la, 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 què passa? Què vols? Et deixo i et deixo, home. Mira, mar, tranquil·la aquí. Tan bones? Mario, this is for you. Quines mans teniu més brutes? Vols galetes, Paula? Mira la Ona Balcells, mira-li, que te les ensenyi la Ona Balcells. Aviam, mira-la. On ensenyen les mans? Espera un moment. Qui vol més galetes? Aviam, on ensenyem les mans? Pantalons. Però abans podem jugar amb això que tenim en aquestes càpsules, la Núria i jo. Fa soroll. Però són de cartó. Les càpsules sí, però que hi ha dintre no.
Tenim una sorpresa. Ai, si algú sap què és això. Una càmera. Molt bé, és una càmera de fotos. I n'hi ha una per cada un. I podreu fer fotos, mireu, als cavalls, a les gallines que estan allà, als ànecs i a les oques. A les floretes, a les plantetes. A les vespres, que són molt guapes. Mireu com es fa. Aquí hi ha una rodeta, costa una mica. S'ha de passar la rodeta així amb el dit. Veieu? Ara ja no es pot més, ja no fa soroll. Aleshores miro per aquest foradet. Per aquest, eh? El veieu? Aquest. Aquest. Mira, Paula, tu no l'has vist, el foradet. No ho sabràs fer, aquest foradet. Aquest foradet, eh? Aquest. Aquest foradet. Mira, Mario, per què? Es mira per aquí. Jo també. I es fa una foto. Ja està. S'apreta aquest botó, el de color blanc. I després es torna a fer anar la rodeta. Tu què? Una fila de papaudí. Mira el meu caballo. Wait, wait, please. Hey, Marcel. Que aneu a fer fotos al cavall. Vale, anem a... Forfor, la rodeta, forfor. Forfor. I ara hem de mirar per aquest foradet d'aquí al mig. Pel foradet aquest, Valentina. I apretar el botó blanc. Hem d'enfocar la oca primer. De separar la i això de posar de dintre. A veure. És una foto, mira. Vine, que ens fem un selfie així. Mira, agafa així, que la Elma ens fa un selfie. Oh! Has vist? Una foto xula, ens hem fet? I a mi també. Vols que ens fem un selfie? Vine. Has de rodar aquesta rodeta, fes-ho. Fort, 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 fort. Vine. Puja. Ara... Agafa aquí. Agafa, agafa. Però has de mirar aquí, eh? Si no, no sortirem guapos. Sí, sí. No, no, espera, espera. Que el selfie no fa falta mirar. El selfie hem de fer així i riure. No, no, Paula, no treguis les sabates. Això és un paó, eh, el que fa aquest soroll. Home, jo gaire
gaire negre, es fa estrau o no? Una mica grisos? Mireu, aquests ocellets, veieu aquests ocells? Les oranetes? Sí, són oranetes. Els veieu? Que van de tot. Ui, ara se n'han anat. Allà n'hi ha una altra. Allà n'hi ha una altra, eh? Molt bé. Vaig a escola perquè us estimo. Sí. Clar, i sou grans. Bona nit. Pato la panxa. Ara faré un... Aviam. Bona nit, Claudio. Bona nit. Bona nit, bona nit. T'estimo. I a l'Ortega. Aviam, un petó. M'agrada molt estar a la granja escola amb petó. Tiago. I a mi. I m'agrada molt estar a la granja escola amb tu perquè t'estimo. Jo també. Ahir amb un petó a la panxa? Mira. La panxa? Pel petó? Ahir amb el petó a la panxa? I m'agrada molt estar a la granja escola amb el Biel Luc, perquè és gran. I amb l'Ocito. I li vaig agafar el petó. I per fer un petó a la panxa del Biel Luc... Bona nit! Petó a la panxa. Escolteu-me, sabeu què? Que me'n vaig a fer petons a les nenes, no? Què us sembla? Bona nit, Mercè. Me'n vaig a fer petons a les nenes? Sí. Voleu que els faci també un petó a la panxa? Sí. Sí, que dieu... Bona nit a la granja escola, carinyos. Tota la nit amb els ulls tancats, sobretot ho recordeu-vos, eh? Una. Dues. Bona nit. Vaig a fer un petó a la panxa a les nenes. I si esteu a mestra, m'encanta, perquè t'estimo. I faig un petó a la panxa. I una petó de dreta. La panxa també. Fins demà. Hola, Lica. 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 Hola, per això faig un petó, aquí sota d'aquesta panxa. Està sota de la sort que tenim, d'estimar-nos tant. Eh que sí? I d'estar a la granja escola i fer-nos petons. La panxa. Ui, jo els he dit als nens. Voleu que vagi a les nenes a fer-los un petó a la panxa? No, bona. Ha dormit tota la nit? Sí? Bona nit, Ària. Petó. Ha dormit tota la nit? M'encanta. Sí? Una. Dormir tota la nit, senyoreta. Ara curarem el peu de l'aire. Bueno, ja veu com estan. Molt bé, noia. Un, dos, tres. Sé que estàs cansada, els ulls se't fan petits. Deixa'm abraçar-te tendrament i calla, que és molt tard i ha arribat l'hora de dur. Posa el cap a la meva falda i deix la meva mà expulsar els fantasmes que t'amoïnen i t'espanten. Tanca els ulls que jo et vigilo des d'aquí. Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Hola. Mira, aquí en tenim dos. Bon dia. La Mariona i la Caral. Hola. Que heu dormit a la granja escola. Bon dia, princesa. Heu dormit a la granja escola. Bon dia. Què tal? I l'Ària i l'Ona, com heu dormit? Bé o què? Sí? I aquí l'Aida i la Clàudia. Hola, Clàudia. Bon dia. Com has dormit, carinyo? Bon dia, carinyos. Clàudia, quins pèls. Mira l'Aina com s'estira. Bon dia, Aina. Heu pogut dormir? Bon dia. Ui,
carinyo. Valentina, bon dia. Si voleu venir, podeu venir a despertar els nens. Bon dia, guapes. Què tal? Bon dia a tothom. Hola. Què tal? Molt. Com va això? Hola, bien. Hola. Hola, carinyo. Què? Com has dormit? Bon dia, Marcel. Bon dia, Marcel. Com has dormit, Marcel? Bon dia. Apa, quina mandrota. Hola, Isaac. Bien. Qui hi ha per aquí? Hola, Mario. Hola, Mario, bon dia. Què tal? Hola, hola. Bon dia, Tiago. Aquesta finestra té això, saps? Claudia. Hola, Biel. Ruth, una cordeta. Claudio, bon dia. Bon dia. Vella Montserrat desperta el barri cops d'escombra com cantant les primeres parcials sobre en feixugues pedallant rere el vidre entelat el cafeter assegura que no era penal. Mirau. Som sa vaca menorquina, vei tranquil·la, vaig pel camp. El dia vaig i venc per ses tanques pasturant perquè s'ompli de llepones meu bregam. El dia vaig i venc per ses tanques pasturant perquè s'ompli de llepones meu bregam. I quan l'amo me reclama un missatge em ve a cercar i partim cap es buer que ja és hora de munyir perquè pugui sa madona formatjar. I partim cap es buer que ja és hora de munyir perquè pugui sa madona formatjar. Mo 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 mo. I és procés d'una fogassa però molant m'explicaré. Per qui estigui interessat en conèixer com es fa el formatge de Menorca artesanal. Per qui estigui interessat en conèixer com es fa el formatge de Menorca artesanal. Escoltau. A sa llet crua de vaca i se la tampla de card i una estona se la deixa reposar. Apareix la llet quallada per damunt del sarigot i et separen amb sa junta un fogasser. Sa fogassa ben lligada perquè es corri lentament que sa premsa es col·locada pacientment. De sa premsa s'acelera i sa història s'ha acabat. El formatge ja està llest per ser menjar. I el formatge de Menorca, tant si és tendre com curat, té un regust de sal marina i un aroma singular que enamora i encandila espaldat. Té un regust de sal marina i un aroma singular que enamora i encandila espaldat. Tots junts, va! Mo, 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 mo. Som sa vaca menorquina, vei tranquil·la, vaig pel camp. Tot el dia vaig i venc per ses tanques pasturant perquè s'ompli de llepones meu bregam. Tot el dia vaig i venc. Ben apilotat, l'arròs blanc fa plat i pot barrejar-s'hi, no és cap disbarat, tota llei de salses, plàtan, ou ferrat, verdures, formatge, pollastre trinxat,
gambes i tonyina i el que ve de grat, per tal que en resulti un plat ben variat, que l'arròs ho lliga tot molt ben lligat. Que anem a fer la migdiada, noies. Vas a fer la migdiada, Ona? A veure, Queralt, com et treus les sabates? Vinga, Mariona, treu-te les sabates i el llit. A dormir la migdiada, que estem molt cansats. Molt bé. Valentina, tu has fet pipí? Has fet pipí, carinyo? Molt a dintre. Ui, Isaac, ara què? Aviam. Ui, massa a dintre. Biel, treu-te la tarja, vinga. I ara les sabates. Digue'm. Clàudia. Treu sabates i ja tot el llit. Aviam, que miro. Espera un moment que la pregunta qui ho busque. Marta. Qui ho busque, la meva gent? Aquí pobre. Tiago. No, with Cristina. Here, please. Okay. Here, please. Okay. Come on, Carla. Hola, Gatel. No l'agobieu gaire. No, no, Tiago, deixa'l tranquil. Deixa'l tranquil, no l'agobis gaire. Intenteu no posar-lo nerviós. Perquè està dormint. S'està llapant perquè s'està netejant. Sí. Sí. Perquè aquí hi ha l'Anya. Aquí hi ha l'Anya. Hi ha aranyes aquí. Bueno, què? Treu els dits de la boca, Clàudio, així. Jo vull veure l'Anya. Tu vols veure les aranyes? Doncs vinga. Bueno, què? Anem cap a l'hora o què? A fer aquestes coses que hem de fer. Sí, sí, les aranyes. Sí que ho sabem. Hi ha algú que ho... Si té fulles i té arrels i té tija, és una... Flor. Flor. Una planta. Planta. Ara, una planta. Una planta. Vale, doncs... També té fulles. Això també és una planta, però això és una planta d'un enciam. Vale? Sí. Però he agafat aquesta perquè té això blanc, que ara direm. O sigui, una, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 llavors. I això és una llavor de... Mireu. Això potser no ho coneixeu. Això són? Coneixeu això? Sí. Com es diu? Faves. Faves, vale? I el gran... Passa'l a l'Isaac. I passa'l a l'Isaac, Tiago. Dóna-li a l'Isaac, Tiago. I després dóna-li a l'Isaac. Mira-la una mica, Isaac. L'has vist, Isaac? Tenen la mateixa edat que... Són una mica més petits. No, jo vull a la platja. Jo vull a la aviam, fes la meitat, eh? Aina, només fes la meitat. Així, vale? Ho deixem així, vale? Valentina, només fes la meitat. Ja està. Una miqueta més, ja. Amb la mà, Mariona, ho has d'agafar amb la mà, si no, no podràs, eh? Mira, així amb la mà, sense tenir por. Encara que s'embruti la mà, no té importància. Molt bé, doncs, ja està. La llavor. Molt bé, ja està. Aviam, fem la llavor. Molt bé, vinga. Maria. El ball de la civada jo us el cantaré. El ball de la civada jo us el cantaré. El pare quan sembrava feia així, feia així. S'andava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la civada, que la civada, treballem. Que anem a l'hort. Quina pujada que fa, eh? Sí. Treu una mica del came i hem de fer així, amb les dues mans, cap avall. Tic, tic, tic. I hem d'intentar fer un forat, vale? Costa, eh? Mira què ha fet el Claudi. Acá està més tova la terra. I aquí està dura. I així fem un forat i podem plantar
o podem treure una mala herba. Treballem que la civada guanyarem. El ball de la civada ja us el cantaré. El ball de la civada ja us el cantaré. El pare quan la llaurava feia així, feia així. S'andava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la civada, treballem, treballem, que la civada guanyarem. Tres, amunt! Surt l'aigua, no apreteu la manguera. Sense apretar. Surt l'aigua? Sí, perquè aquí esteu apretant, allà, per aquí. Sergi, surt un momentet. Sí. Esteu apretant en algun lloc. No passa l'aigua. Aquí. Surt aigua o no? No, perquè... Per què no surt? Perquè l'Anna aixafateix. L'Anna aixafateix. Aquí gran, piquem l'enciam. Però gran, eh? Hem de tapar l'arrel. Mira. Ja. Baixat, més gran. Ja està fet el forat? Ja has tapat l'arrel? No, hem de tapar l'arrel amb la terra. Mira, Biel, els dos Biels, ja teniu el forat fet. Ara heu de ficar l'enciam a dins. Hem de tapar l'arrel. Molt bé, i ara tapar-ho. Biel, ara tapa-ho. Amb la sorra. Com si no es fa cosa... Hola, Mario. Clar, perquè fa pessigolles, eh, que sí? Qui més? Algú més? La Ona, posa Ona. A mi no. No, pues no, si no vols. A mi no. A mi no. A mi no. A mi no. Ja he trobat. Ui, ha caigut. A poc, no correu. No correu que caureu. Caminant. A poc, que si no fareu pupa. Ja heu arribat, molt bé. Vinga, que va estar per tot. El vídeo de la... Ensenya-li la boca a la Mari Carmen i les mans. A la Mari Carmen, ensenya-li. És el peatge. No, tens menjar a la boca. T'ha dit que sí? Que mira que fàcil hagués estat. He robat. Heu de cuidar la boca. A la Mari Carmen... a la boca té menjar? Aviam, pregunta, Sarai. A veure, la boca. Ui, no, no pots jugar. Tens que tragar-te-lo de la boca. Vinga, Rita. Que ho ha dit. No passa res, Valentina, amunt. Ojo la càmera! Ojo la càmera, cuidado. Vine, Ària! Vinga, si n'he tant i tant.
meló, nois. Està bo, Isaac? Mira, el Mario també en vol. Això està molt emocionant, eh? Aquí no hi ha nosaltres. A les escales. Natàlia, aquí no hi ha. La sorpresa! Ja està venint. Vinga, un aplauso. Vinga, un aplaudiment. Sina, per què no et poses allà? És que el del darrere no veu res. L'Albert no veu res. Doncs pues posa't l'Albert al davant i tu saps. Jo veig la veia. Canvia d'aquest. Sí. És que clar, s'ha de controlar. Canvia del lloc. Així. Ai, està bo. Pot ser. No, pot ser no. És la toca en lila. Allà dins. Atenció. A la una. A la dos. A la dos. A la tres. Tres. Ui, no hi ha res. Oh! Oh. Dius, no hi ha res, eh? Ostres! Ho podem sí? Oh. Calla! Calla, que ha saltat! Oh! Voilà! Hola, què és això? Faisant! Oh. Però espera! Cada vegada hi ha més coses! Oh. Una altra casa! Hola! Però què és això? Heu d'intentar no tirar-me els peus, eh? Vols anar com la vella, la seva casa? Ai! Toma! Sort, almenys ha fallat i ha durat poc. Un moment. Doncs jo no trobo gaire. Caixes? Vinga. Bravo!
bon dia! Són els meus somnis, tot i que ja m'he llevat i la son no ve a veure'm, quan la lluna s'ha aixecat. Salto i salto sobre els núvols, sembla que pugui volar. El meu cor fa pampallugues i no deixa de ballar. Quan posem els peus en l'aire, quan posem el cap per avall, quan et pido a la muntanya i la llum va contestant. Quan et faig amb margarides la pulsera de colors, vull mirar-te els ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que estàs. Dia a dia són puntes de colors. Fins a la lluna i tornar t'estimo jo. Els meus ulls són com bombetes, els meus llavis riuen fort. No puc amagar el que sento quan em mires tan de prop. Ara ja no sé què em passa, el cos m'està tremolant. El meu cor fa pampallugues si no deixa de ballar quan s'uneixen els colors per fer l'art de Sant Martí. Quan es cruça amb el teu dit el meu nom en el mirall, li dono empenya a la ràdio i escolto aquesta cançó. Vull mirar-te els ulls i dir-te que el que sento és això.